Uns 3.500 alumnes es formen cada any a la Fundació Laboral de la Construcció en diferents oficis del sector, operadors de maquinària i riscos laborals. La voluntat del centre formatiu és ampliar el nombre de places disponibles per tal de satisfer la demanda de les empreses. El punt de partida del problema és la crisi del 2019, quan les illes varen passar de tenir 70.000 treballadors en la construcció a reduir-los a la meitat. És una xifra que mai no s'ha recuperat, tot i els esforços de centres de formació com aquest. Un dels seus objectius és fer arribar a la població com ha canviat la feina al sector. Que los horarios te permite conciliar laboralmente, que los sueldos están dentro del convenio regulados y que son sueldos que son bastante más altos que otros sectores. Entre els alumnes de la Fundació Laboral de la Construcció hi ha perfils variats. L'objectiu és atreure més joves i també dones. Quería ser útil, ¿sabes? Quería poder hacer mis obrillas, sabía que había futuro porque falta mano de obra. Yo soy de Ucrania y cuando acabe la guerra quiero reconstruir mi país y vine aquí pues por eso. Falta tant mà d'obra qualificada com no qualificada, una situació que la patronal assegura que té conseqüències molt palpables. A l'hora de començar altres obres, pues hi ha aquest retard d'executar aquestes obres, que afecta tant a l'obra pública com a l'obra privada. No? Aquestes, diguéssim, són les conseqüències i després també un poquet l'encariment de l'execució de l'obra. Un altre efecte que té aquesta manca de personal és, diuen, que oficis com fuster, llanterner i electricista s'estan perdent.